Comencem. Com li diuen a vostè? Quin nom sencer? Bon dia, Antoni Anglada Barber. Soc de Cal Tiet. I de quin any és vostè? Jo soc nascut de l'any 61. Llavors jo vaig anar a l'escola a partir dels 4-5 anys fins a l'any 68, perquè llavors vaig marxar a estudiar el que et deia abans, a València. Casa meva estava pràcticament davant per davant de l'escola. I tenia... Sempre arribàvem, tot i ser molt a prop de l'escola, sempre fèiem tard. Perquè, bueno, coses d'aquestes. Jo de l'escola tinc bons records com a tot, coses bones, coses dolentes. Teníem un mestre, que em sembla que era a tercer curs, que era molt... cascava molt. On li diuen? Li diuen Fontdevila. Fontdevila. I aquell, jo el recordo molt malgènit. I bufetades moltes, però bueno, també i més en van altres mestres com el Segura, Ricardo Segura també... Senyor Segura. Sí, jo crec que no eren mestres, vull dir, eren gent que s'havien col·locat allí d'una manera o altra perquè vocació d'ensenyar, poca. Perquè tot els anava gran. I què recorda del dia a dia de l'escola? Bueno, sobretot el que més recordo és l'hora de jugar al pati. Sí, què fèieu al pati? Bueno, suposo que lo típic, més que res jugar a futbol. Jugàvem també a sardina, que és allò de que es ficava una a la paret, feia com a de coixí, uns quants acotxats i saltàvem al damunt, o jugar a les boletes, aquí en diuen boletes, caniques, no sé exactament, coses d'aquestes. El dia que ploia i mos quedàvem als passadissos no ho volien. Un dia vam fer una dolenteria, vam trencar un vidre i me va quedar aquí una cicatriu perquè me van curar també malament. Vull dir que, bueno, sobretot mos feien cantar el Cara al Sol. Quan, això? Jo tenia, no sé, fèiem quart, cinquè de bàsica, posa que fos l'any 68, i tant si no te'l sabies, passava algú dels grans, més que res mestres, te fotien una estirada aquí del cabell, les orelles... I què era? A les tardes? No, això aviat al matí. Sí. I el primer de la fila tenia, per dir-ho així, l'honor de sortir a fora i penjar la bandera. I quan arribaves i no hi veies ningú volia acabar d'arribar a ser el primer. Fins que al final entrava i un o altre li tocava ser. Vull dir que... No éreu fanàtics de posar la bandera? No, perquè a més la bandera pesava, i si la ficaves tort o el que sigui, te fotien crits i no podia ser això, la bandera, com? Roji Gualda, em sembla que li diuen. Ara, parlar català, gens. Gens? Home, entre companys o així, sí, però a classe completament impensable, del tot impossible. I el senyor mestre sempre tenia la raó. Tant que si explicaves a casa el que estigués, el mestre sempre tenia raó. No podies dir que no he fet els deures perquè... No. Però bueno, és el que hi ha. Vull dir que... Recorda passar fred? Sí. Sí, a més, ja hi havia uns que se'n cuidaven, que entre l'escola, al començament de l'escola hi havia com un pati, hi havia l'escola, llavors hi havia un espai i hi havia un bloc de pisos que era la casa que en diuen la casa dels mestres, que ara és el que és el CAP. Llavors, entre la casa i l'escola hi havia aquell espai i allò estava ple de llenya, o de clafoll, i te'l feien anar a buscar. I llavors, 4 o 5, i sobretot a l'hora al pati per tindre llenya per després. Si et portaves malament, te ficaven allà de genolls amb 2 troncs de llenya. I allò anava caient així. I te diuen, Bueno, però era la primera vegada, però la tercera vegada ja no hi havia un... Bueno, però sí. Després també recordo que hi havia una època que mos donaven llet en pols,
a la banda de baix hi ha dos porxos, el porxo de baix, allí hi havia una cuina, hi havia la cuina perquè hi havia gent que es quedaven al menjador i llavors era obligatori passar per una llet, no te diria asquerosa perquè no, però no es podia veure, bueno, i llavors hi havia vegades que el que fèiem era mos pintàvem aquí amb guix o el que fem veure que ja molt havíem begut, perquè si no, perquè el mestre passava nota. Però no estava allí a primera fila veient com això, només voltava per l'esplanada. Llavors anava a compte, bueno, aquest ja ho... I llavors passava en compte per això. I era una senyora que... I cada un havia de portar el seu got, i te demanaven que portessis un got i amb un cullerot que t'anaven ficant la llet, ja. Molt bé. I ja està. I te queda alguna cosa més per contar? Bueno, quan mos han fet grans, les coses dolentes potser les hem deixat i hem tornat perquè el meu fill, per exemple... Has quedat en lo bo. Sí. I, per exemple, a casa meva, hi ha anat a l'escola, hi ha anat la mare, hi ha anat jo, els meus germans i els meus fills. Vull dir, hi ha anat tota... El pare no, perquè el pare no era fill del poble. Entens? Vull dir que, però... Però ha anat tota la família. Tota la clan ha anat allí. I entonces quin sentiment teniu cap a l'escola? També, l'escola com a edifici, l'escola com a institució s'ha de preservar, s'ha de fer el que sigui. Una altra cosa és que a dintre no aprenguessis gaire o molt poc perquè els mestres del començament no eren mestres. Després sí, a partir de la Rosita, l'Overdú i aquesta gent ja eren gent d'ofici. Però tots els anteriors eren gent del règim que els havien col·locat d'una manera o altra. Perquè n'hi havia un que li deien lo Segura. El Segura havia set pastisser, havia set diversos oficis. I s'havia reciclat i se va poder... I era del règim, perquè anys després se dedicava, diguem, a anar, no en contra, però sí, quan feies alguna activitat cultural o que sigui, venien allí a controlar coses del moviment i coses d'aquestes. Bueno, és el que hi ha. Molt bé. Molt bé, gràcies. Vinga, de res, home.